Hola a tots i a totes, us vaig a explicar en este vídeo els intervals. És el que han vist a classe, però crec que en el vídeo se us quedarà molt més clar. Els intervals amb alteracions, però primer que tot tenim que tindre clar com es fan els intervals sense alteracions. Fiquem la tabla que hem fet a classe ja 200.000 vegades. Anem a esperar a que la feta sencera i ja sabeu que la dividim. Per un costat fiquem si tenen un semitò i en l'altre si no tenen un semitò. Si no tenen un semitò vol dir que van a tindre 2 o 0 o més de 2. Per un costat segona, tercera, quarta, quinta, sexta, sèptima o sisena, setena i octava o vuitena. Els de segona i tercera, si tenen un semitò, són menors i si no, majors. Vos ho apunte així menudet, encara que sí que ho sabeu, però perquè quede més clar. Els de quarta i quinta, si tenen un semitò, seran justos, i si no tenen un semitò, es n'hi ha que dividir la taula, perquè si són de quarta van a ser augmentats i si són de quinta van a ser disminuïts. Sisena i setena és al revés des de segona i tercera, i els de vuitena sempre són justos si no tenen un semitò, perquè sempre tenen dos semitons, és com una escala. Vale, anem a fer alguns exemples per a que vegeu més o menys com funciona o per a que comproveu algunes coses. Per exemple, de do a mi. Podem ficar la nota que hi ha enmig, però ja sabeu que això podeu fer-ho de cap. De do a re hi ha un to i de re a mi també. És a dir, no n'hi ha un semitò, no n'hi ha cap, n'hi ha 0. És a dir, que seria un interval de tercera, do, re, mi, major. Recordeu que es compta tant la primera nota com la última per a saber el número. Anem a provar un altre exemple. Per exemple, de do a sol, do, re, mi, fa, sol. És una quinta. De do a re to, de re a mi to, de mi a fa, semitò. Sí que té un semitò. És a dir, que si mirem la taula seria de quinta justa. Vale. I ara anem a ficar un altre exemple, de do a si. Fiquem les notes d'enmig, do, re, mi, fa, sol, la, si, és una setena. Vegem que sí que té un semitò, sol és uno, és a dir, que seria setena major. Molt facilet. I per últim, per ficar-vos un altre exemple, uno de cada, de do a do. És com una escala, però vaig a ficar-vos les notes igualment per a que ho tingueu clar. Com vegeu, té dos semitons, el que havíem dit abans. Aleshores, és de vuitena justa. Vale. Però ja sabem tots que això és molt fàcil i que la cosa es complica quan hi ha alteracions. Però és que en realitat és molt fàcil igualment. Primer que tot anem a recordar quina és la funció que fa cada alteració. Sabem que el bemol baixa un semitò a la nota, o resta, si baixa un semitò a la nota, que el sostingut munta o puja un semitò a la nota i que el becaire lleva l'efecte tant del bemol com del sostenido, o be quadro, com s'aclariu. Això és molt important, molt important. Junt a la taula tindrem la resposta a tots els intervals, sabent aquestes coses. Vale, anem a ficar un exemple. Per exemple, de do a mi, que podem fer-lo, jo que sé, bemol, per exemple. Primer que tot, anem a pensar quin seria l'interval si el bemol no estiguera. Jo així vaig a tornar-lo a escriure, però ja sabeu com ho han fet a classe que podeu simplement tapar l'alteració o imaginar que no està. De do a mi, sense bemol, no hi ha ningú semitò, són dos tons, és a dir, seria una tercera major. I ara el que hi ha que pensar és, què fa el bemol? Fiquem així la ratlla de do a mi, imagineu-se com si foren les mans que fèiem a classe, i vegem que el mi té un bemol, és a dir, que la distància es fa més xicoteta. Vegeu? Entonces ja no seria major, seria un poc més xicotiu, perquè la fa més menuda, és a dir, de major passaria a ser menor. De do a mi bemol n'hi ha una tercera menor. Claro,
I en els de quarta, quinta i octava, què passa? Perquè ja sabeu que no poden ser ni majors ni menors. Doncs fàcil. Vaig escriure-vos l'altra taula que vam escriure a classe, que és la de perquè vegeu quin és el moviment que fan les notes quan tenen alteracions. Per una banda vaig a ficar els de quarta, quinta i octava, que és com el grup dels justos. Estos no poden ser majors ni menors, però poden ser augmentats, disminuïts o justos. I vaig a separar-la de la segona part de la taula, que és la dels intervals de segona, tercera, sisena i setena, que sí que poden ser majors o menors. Vale. Com sabeu, tots poden ser disminuïts o augmentats, que ho vam dir a classe. Entonces vaig a ficar un quadre molt gran per a disminuït. I este quadre ocupa les dues parts perquè tots els intervals poden ser disminuïts. La taula anem a fer-la de menys a més. En la part de dalt i soles en la part de dalt anem a ficar la casella de justa. Perquè ja sabeu que soles els de dalt poden ser justos, els de baix no poden ser justos. I altra vegada per a tots fiquem una casella gran dels intervals augmentats. Vale, i ara anem a veure què passa. Vale, doncs els intervals de quarta, quinta i octava, segons si els fas més grans, anem a fer-los més grans, els disminuïts, si el fas un semita més gran, passarà a ser just, i els justos, si el fas un semita més gran, passaran a ser augmentats. I ara anem a veure què passa en les de segona, tercera, sisena i setena, perquè tenen un escaló més, perquè entre disminuït i augmentat tenen els menors, que estan més prop dels disminuïts, i els majors, que estan més prop dels augmentats. Si li sumem un semitò, un interval disminuït passarà a ser menor, uno menor passarà a ser major, i uno major passarà a ser augmentat. Vale, i ara anem a veure què passa si és al revés, si es fa més menut, si la distància s'acurta. Doncs els de quarta, quinta, octava, l'augmentat passarà a ser just i el just passarà a ser disminuït, i en els de segona, tercera, sisena i setena, l'augmentat passarà a ser major, el major a menor, el menor a disminuït. Sempre d'un semitò en un semitò, segons les alteracions que tinga. Amb tot això, amb tot el que hem fet en classe, totes les activitats, és superfàcil per a vosaltres. Sé que aneu a fer-ho superbé en l'examen, així que molta sort a tots i totes. Qualsevol dubte me'l podeu preguntar i un beset molt fort. Adeu!